aquí Jair Domínguez. Em reps? Et rebo, Jair. Aquí Peyu. Repeteixo, aquí Peyu, et rebo. Em rebeu, company? Perfectament, Neus. Et rebo, Jair. Aquí Peyu. Aquí Neus Rossell, ho rebo. Breiko, Johnny 5. En aquesta vall bona. El búnquer. ...1910, Barcelona, Catalunya. L'Encarnació i en Josep. Han fet falta 150 programes per començar una història amb l'Encarnació i en Josep. Estic plorant senyeres. L'Encarnació i en Josep són un matrimoni jove amb un futur esperançador. La vida els somriu, entre altres coses, perquè en Josep Colomer i Girbau prové d'una família burgesa del tèxtil de Sabadell i té una bona fortuna. Home, una bona fortuna sempre ajuda, eh? Sempre va bé, sí. Amb la situació econòmica controlada, és moment de fer créixer la família. El 31 de març de 1913 tenen una filla, una nena de mirada pura i brillant. Una mirada que, per cert, tot i que la bategen amb el nom de Maria Josepa, no arribarà a perdre mai. Maria Josepa? Sí. Bueno, no és lleig, Peyu. No, no. Que passes que eren altres temps, Maria Josepa. Bueno, Maria Josepa, Josefina... També li poden dir Fina, sí. Que és molt maco, Fina. Sí, sí. A mi m'agrada molt, eh? Li diran Pepa. Bueno, no és lleig. Vaja, no és lleig. De fet, li diuen Mari Pepa. Una abraçada i escalfa totes les maripepes. Ens agraden els noms clàssics. Sí. Ja n'hi ha prou de tanta modernitat. Tanta Ariadna, tanta Vinyet, tanta Isona. Volem pepes. Volem pepes. Perfecte, eh? Si algú s'ha connectat ara mateix al búnquer, volem pepes. És un missatge de la Generalitat de Catalunya. La Mari Pepa és una nena molt desperta i somiadora. Sempre deixa volar la imaginació. I més enllà de la imaginació, a qui li agradaria volar és a ella. No se sap d'on li surt exactament aquesta fixació. El cas és que el somni de la petita Mari Pepa és poder volar. Tant és així que amb només 7 anys ho prova. Com que ho prova? Ho prova. Però això no és una cosa que puguis dir... Ah, no, però això no ho pots provar. Ho prova. Encara que vulguis. Aprofita un moment que els seus pares no hi són. El pare és a treballar i la mare ha sortit un moment a comprar una botiga de baix al carrer. La petita Pepa agafa un dels paraigües que la família té penjats al rebedor, s'aproxima a la finestra del menjador i es prepara. Digue'm que viu en una casa planta baixa, Peyu. Un segon pis. És un segon pis, però ja saps com van els pisos de Barcelona, eh? Principal, sí. Entresol, primer pis, segon pis, que ja passes pel quart o el cinquè. Sí, sí, és tema sèrio, eh? Hi ha alçada, eh? Mare de Déu. La petita Mari Pepa obre el paraigües i, convençuda que podrà volar, es llança per la finestra. Ai! Sí, sí, perquè el crit és aquest. No puc cridar més, no. Però és molt petita. No, no, és molt petita. Fa fer molt de mal, però... Ai! La canalleta com sona, eh? Sí. Tot el dia jugant a la play, ara abans teníem més imaginació. Bueno, potser massa imaginació, eh? Com està la Mari Pepa, Peyu? Doncs ha trencat les dues cames. Però el que no s'ha trencat és la seva il·lusió per volar. És tossuda, la nena, eh? Tossuda, té caràcter. Bé. Veient l'obsessió de la Mari Pepa i com que a casa els Colomer no falten els diners, en Josep decideix portar la seva filla a fer un vol amb l'avioneta d'uns amics rics. I contra tot pronòstic, la Mari Pepa encara flipa més que abans amb tot el tema de volar i li diu al seu pare que vol ser pilot d'avió. Papa, apunta'm un curset, que deu ser barat, que segur que és barato. Sí. Eh? Curset de pilot. No et faria més gràcia flauta, nena, no? No, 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 no. Avió, he dit avió. He dit avió, papa. Ets ric. Compra'm un... i un cavall per parlar. En Josep sap que el que demana la seva filla no és fàcil. Sap que és caríssim treure's el carnet de pilot, però també sap que té un compte corrent arrebossat de calés. Som a principis del segle XX. A ningú li passa pel cap que una dona pugui pilotar un avió.
Però en Josep és un home obert. De fet, és un habitual de les tertúlies d'intel·lectuals dels quatre gats. Què, Josep, què fa la nena? Mira, l'he puntada amb un cursillo de carnet de pilot d'avió. Posa'm un whisky, que aquest ja en deu portar set. Què passa? Picasso, vols que compri un quadro? Que no sé què cardar dels calés? Va, Josep, agafa que és barat, val 3 milions de pessetes. Però et convido una copa de conyac, eh? I comprava quadros amb Picasso, en Josep? El pare de la Mari Pepa és un dels principals mecenes de Picasso. Val. Que has dit que era ric des del principi, però ara ja m'he fet una idea de quin és. No era riquet. Quin tipus de ric, no? Riquet. A casa són riquets. No. Aquest va fort. Aquest va fort. En Josep paga el curs de pilot a la seva filla i ho fa d'amagat de l'Encarnació. La mare de la nena es pensa que la seva filla marxa cada dia a estudiar a l'Institut de Cultura i Biblioteca Popular de la Dona. Però la Mari Pepa se'n va fins al Prat, a l'aeròdrom, on comença a deixar-li provar els avions que reparen al taller. Amb això va acumulant hores de vol. N'ha de superar 50 per poder obtenir el carnet i després ha de provar un examen final. Tipus test? Sí, un test de vida o mort. Ha d'aterrar un avió de nit a l'aeroport de Sabadell. Collons! A més, en aquella època l'aeroport de Sabadell no tenia llums. Llavors... Van dir que, bueno, que... és superflu. Una colla d'amics del pare de la Mari Pepa apareixen amb els seus cotxes la nit de la prova i aparquen als laterals de la pista d'aterratge encenent els fars dels vehicles. Que és maco. Passa per aquí, nena, per aquí al mig. La Mari Pepa, des de l'avió, veu les línies de llums a la pista i aconsegueix aterrar-lo. Controlant els nervis de la millor manera que pot i subjectant fort el comandament, la nau arriba a terra sense problemes. Mari Pepa Colomer, en el moment que ha fet tocar els pneumàtics a la pista, s'ha convertit en la primera pilot d'avió catalana de la història. Bravo, Mari Pepa! Bravo, Mari Pepa! Bravo! Guapa! Guapa! Inteligente! Ara, crit que no s'ha sentit mai. No. Aterra un avió a la nit i li diuen guapa. És que et diu de veritat. El 22 de gener de 1931, amb només 18 anys, Mari Pepa Colomer apareix en una foto enorme a la portada de La Vanguardia acompanyada d'un titular, la primera aviadora catalana. En català, Peyu? La Vanguardia en català el 1931, que vols que torni a plorar? No. El titular és en castellà, però casualment són quatre paraules que s'escriuen igual en català que en castellà. La primera aviadora catalana. La primera aviadora catalana. Hòstia, és veritat, Peyu, tens raó. No, jo català no sé perquè és molt difícil. Sí, ui, complicat el català. Son letra estrangera. És llegint la portada de La Vanguardia que la mare de la Mari Pepa, l'Encarnació, s'assabenta que la seva filla ha estat estudiant d'amagat per ser pilot d'avió. Mama, t'he de dir una cosa. No cal, nena, perquè ja he llegit el diari, eh? On és el teu pare? Queda parlant amb ell. Doncs els quatre gats emborratxant-se amb en Picasso i en Ramon Casas. Com cada tarda. Com cada tarda. Que vas amb els ulls embenats. Que no ho veus, que el papa que només... Que el papa està allà tot falsal amb aquells borratxos. La Mari Pepa, a partir de llavors, comença a treballar com a pilot en diferents feines. Tirant pamflets de propaganda des de l'avió a les platges catalanes o transportant mercaderies. El 14 d'abril de 1931, 3 mesos després que la Mari Pepa es converteixi en pilot, Catalunya es converteix en una república. Catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. Bravo! Inteligente! Guapo! Inteligente! Viva Espanya! Ai, no! Però fixa't, la frase que has dit, La Mari Pepa es converteix en pilot, Catalunya es converteix en república. Causa-efecte. Sí. Primera pilot catalana, república. Ale. Aquell mateix dia, la Mari Pepa Colomer sobrevola la ciutat amb un dels avions que commemoren la proclamació de la república. Per cert, m'he oblidat de dir que quan li van donar el carnet de pilot d'avió, li van regalar directament el carnet de cotxe, també. Què dius? Sí. T'ho convaliden? Ara, a dia d'avui, no, diria. Però aquella època aplicaven la lògica. Si aquesta sap portar un avió, com no ha de saber portar un cotxe? És que això t'anava a dir. Al revés és raro. Sí, al revés sí. Però... Ja cojo yo el avión que tengo el B2. Tengo el B2 que se llevaron trailer. En fi,
té carnet de conduir. El tema és que la Mari Pepa no és precisament una bona conductora, en el cas del cotxe. L'avió sí, però el cotxe es veu que noi... No, li costa. Acostumada a la velocitat dels avions, clar, quan agafa el cotxe fot peu a baix i va tot hòstia, es veu. La paren moltes vegades per excés de velocitat, però sempre aconsegueix esquivar les multes. Ostres, com ho fa? Perquè jo vull saber-ho, això, també. Doncs quan el policia de torn l'atura, ella li diu que no l'entén, que és estrangera. Mire, señorita, estaba circulando a 140 por hora y no puede pasar de 80. No entender, señor policía, yo ser extranjera. No entender usted, ser guapo, buen policía, sí, viva sí. España. Pase, venga, pase, pase, Mari Pepa. Me voy, Dios. El 1934, l'aeroport del Prat, en aquell moment conegut com a aeroport d'en Canudes... M'agrada més a mi. Home! És un nom preciós. És que... Quan se n'ha fet d'aquests catalans? Això és preciós, això. On t'aterra? A l'aeroport d'en Canudes. És un tio que devia tenir un mas allà. Sí, sí. I s'ha fet un aeroport. Sembla que era un mossèn, a més a més. En aquella època ens haguéssim menjat el món. Home, és que... On t'anaves? O sigui... Proclama la república, ja, que te la sud. Sí, proclama la república. La gent s'està emborratxant als quatre gats, els intel·ligents, amb en Picasso. L'aeroport es diu l'aeroport d'en Canudes. La Mari Pepa, vaja, que no me'l deixes... Que ja me'l trec igualment, home, d'avió. Hòstia, noi, és que de veritat, com ens hem tornat? On ens hem equivocat, Peyu? Hòstia, diversos puestos, ja faré una llista. L'aeroport d'en Canudes passa a ser gestionat per la Generalitat de Catalunya. Mentrestant, la nostra amiga Mari Pepa Colomer, que ja s'havia convertit en la primera pilot catalana, es converteix també en la primera dona instructora de vol. Malauradament, la seva carrera professional el 1936 es veu forçada a fer un canvi. Cuando se defiende España como la defienden falangistas, requetes y soldados, hay una raza y hay un pueblo. ¡Arriba España! ¡Inteligente! ¡Alto! ¡Guapa! Amb l'esclat de la Guerra Civil, la Generalitat crea una escola de pilots militars. Coi, això ja comença a ser una mica estructura d'estat, no? Semblaria, eh? Semblaria. Això sí que és eixamplar la base. Això és eixamplar la base... Per dalt. Aèria. Sí. La Mari Pepa és professora de vol i l'encarregada de formar com a pilots a una setantena de joves que aniran a lluitar al front. Abans d'anar-hi, però, la Mari Pepa Colomer i els seus companys han de practicar amb les bombes. S'enlairen amb uns avions poc apropiats pel combat, però són els que tenien. No hi ha un departament específic per municions i les han de portar a la cabina. En porten tres a cada viatge, una a cada costat del seient del pilot i l'altra la porta el mateix pilot a la falda. Perdona? Això és així, això? Relatat tal qual per la pròpia Pepa Colomer. La bomba a la falda del pilot? Qui ho havia de dir que perdria la guerra? Res ho feia pensar. Res ho feia pensar. No, porta-la aquí, porta-la aquí. Havien de sobrevolar un camp, desenroscar les bombes i llançar-les escrivint un petit informe de cadascuna de les proves. Explica la Mari Pepa textualment. Les meves no explotaven mai. Em penso que no les descargolava bé i per això no funcionaven. Quan les llançava tenia por que la meva mà se n'anés darrere amb la bomba. Però ho trobàvem molt divertit, ens ho passàvem molt bé. Fins que un dia ens van portar la notícia que l'Aguilera havia mort. En aquell moment ens vam adonar del que estàvem fent. Oh. Això no és tirar propaganda, eh? No, no. Bueno, sí que és propaganda. Sí, però, sí que és la bona, però et canvia l'idea, eh? Sí, ràpid, eh? Aquesta ràpida. No, sí, ui, al final sí que votarem, sí, sí. Sí, sí. La Maria Pepa Colomer és la millor dels pilots que té la Generalitat i la que fa més por a l'altre costat. Personatges com Gonzalo Queipo de Llano, militar espanyol que a més utilitzava la ràdio per fer pressió psicològica durant la Guerra Civil, deixa anar coses per la ràdio com això. Esa mujer que se cree que es piloto, voy a hacerme una cartera con su piel. ¿Qué dice? Bueno, llibertat d'expressió, eh? Deien un grup de WhatsApp, eh? Sí. Veient que la guerra està perduda i que és possible que la capturin i realment acabin fent-se una cartera amb la seva pell, la Mari Pepa Colomer es veu obligada a marxar cap a França. Un viatge que ja ha fet altres vegades ajudant autoritats a passar la frontera amb avió. Marxaran cap a l'exili amb un avió bimotor pilotat per Josep Carreras. Què dius, el cantant d'òpera? No. El que va cridar en visca Catalunya Lliure pels puestos? No. Josep Maria Carreras havia sigut professor de vol de la Mari Pepa Colomer. Van amb un avió de 20 passatgers, però hi ha tanta gent que anhela fugir d'Espanya que n'hi ha carregat 40.
sortiran des de l'Empordà. L'aeroport de Torroella de Montgrí, però, és massa petit per poder enlairar un avió amb aquest pes. Decideixen fer-ho enlairant-se des de la platja de l'Estartit. Des de la platja? Que se'ls fotrà una gavina al motor? Que això vaig veure una pel·li de l'Indiana Jones? Bueno, i amb la sorra no ha de ser fàcil, tampoc, eh? No. Que m'ha aixafat el castell, mama! Sí. Ja, un avió? Un avió m'ha aixafat el castell! Calla, nen, i vés a nedar. Mira, cal, va. Aconsegueixen enlairar-lo i abans d'entrar a França, un caça alemany els intercepta. El caça s'hi acosta, però per sort, poc després desapareix cel enllà. I aconsegueixen arribar a França. La Mari Pepa Colomer s'instal·la a Toulouse amb en Josep Carreras, amb qui s'acabarà casant. Visca Catalunya lliure! Amb el cantant no, eh? Ah. Es casa amb el seu exprofessor de vol. A Toulouse s'hi estan pocs mesos i finalment s'instal·len a Anglaterra. Allà tenen dos fills, en Richard i la Montse. És que, de veritat, m'encanta. Cada cop m'agrada més aquesta senyora. No és gens fàcil guanyar-se la vida per dos refugiats, però amb els anys aconsegueixen estabilitzar-se. En Jep troba feina de pilot en una companyia d'aviació comercial, però la nostra amiga Mari Pepa no volarà mai més. Què? Monta un hípica i va passant els anys cada cop de manera més còmoda fins a arribar a la vellesa. Mari Pepa Colomer s'acaba morint el 24 de maig del 2004, amb 91 anys, mentre es fumava el seu últim cigarret. Ah, coi, fumava? Sí, no ho havia dit, però si va ser precoç en el tema de l'aviació, en el tema del tabac encara ho va ser més. La Mari Pepa fumava des de que tenia 7 anys. Collons! Aparcant l'avió amb el cigarro a la boca, no? Nano! Nano! Vaig bé o no? Mari Pepa Colomer, guaiteu-la, a la portada de La Vanguardia. Guaita-la, guaita-la. La primera aviadora catalana. Quina planta, tu, quin estil. Ojo, eh? Cabells? Hosti, noi. Bueno, noi, de veritat, La Vanguardia, eh? La Vanguardia. La primera vegada que surt una portada de La Vanguardia... Al Búnquer. Al Búnquer? Sí, sí. Bé, no parlem de La Vanguardia, però sí de la Mari Pepa Colomer. És digna d'entrar al Búnquer, sí o no? Sí! Fins al fons! Fins al fons. Amb l'avió, eh? Fins al fons, amb l'avió. Aparca-la aquí a la dreta. Deixa aquí. Ostres, noi. Era més breu La Vanguardia, perquè veig que aquí dalt diu 4 pàgines. Hòstia, sí que era més breu. Sí. Bueno, és que al final, el que dius amb 40, amb 4 també ho pots dir. Mira, el més important. Ben dit, tu. 4 pàgines. Seria molt inquietant aquí a la portada que hi hagués aquells anuncis que posen ara de tienes problemas de erecció. Sí, sí que seria inquietant. Una mica raro, eh? Sí, perquè en aquella època era tienes problemas de erecció, pues que te jodan. Perquè no has inventado nada. Un aplaudiment per la Mari Pepa Colomer, la primera aviadora catalana. Bravo, Mari Pepa. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Neus Rossell, qui has deixat entrar avui al búnquer? Doncs tenim gent de Rubí, de Barcelona, de Vancouver. Ostres. I de Makeltio. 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 On és això de Makeltio? Seattle. Seattle. De fet, hi ha la Marina. La Marina, que ho pronuncia. Makeltio. Makeltio. Ostres, com ens agrada a tu. Què hi fas a Makeltio, Marina? Bon, em vaig a casar amb un americà i, mira, treballo aquí ara. Molt bé, molt bé. Els vostres fills es diuen Richard i Montse? No, Sean i Liam. Oh! John, ei, John. Gràcies. La Marina, ara la veieu aquí, però va anar a esquiar a Baqueira quan tenia 14 anys, no? Sí. I què? Què va passar? Oh, com adolescent que jo era. Guapa, amb una mirada... No, jo estava... Una mirada pura i brillant. Sempre l'he tingut. Estàvem esquiant a Baqueira i estàvem a punt d'esquiar, a baixar una pista negra, sí. Una pista negra, i veiem que hi ha senyors als bordes de la pista. Uns senyors de peu, i pensem, mira, ens miraran. O sigui, hem d'esquiar el millor que podem. O sigui, comencem a baixar. Jo intento esquiar el millor que puc. Sí. Jo anava baixant ràpid bé, que podia, i de sobte tot canvia. Em fot una hòstia, els esquís volants, jo rodolant cap avall, i aleshores, bueno, m'aixeco, em trec tota la neu de sobre, i de sobte veig que els meus esquís estan super a dalt. Llavors veig un senyor que està baixant, i jo, senyor, baixa amb els esquís! Com una tonta. Tenia 14 anys.
I el senyor patosament no pot, és que se li cauen, se li tornen a caure. I el senyor ho intenta, però jo, com a adolescent que era, reia a carcajada. O sigui, rient, ha, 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 que patots, que ets, hòstia, mare meva. Rient de l'home. Rient del senyor que l'està ajudant, eh? Favor, molt mal. I, bueno, el senyor finalment arriba i em porta els esquís i me'l miro a la cara i em diu, ¿estás bien, señorita? I jo... Sí. Era el rei d'Espanya. No, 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 quin, quin, no, quin giro, no pot ser, és no. Millor, no, és millor que la llegenda aquella de que t'arregla la moto, perquè això t'ho està explicant la protagonista sí, de la història. Sí, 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 sí. Ella, però què és això, jo. Què dius ara? Ostres. I et vas riure del rei d'Espanya? Home, clar, per això viu als Estats Units. Per això ha hagut d'anar a viure als Estats Units. S'ha inventat lo de l'americà. Lo de l'americà s'ho ha inventat tot, i els noms dels fills i tot. Està exiliada. Està exiliada? No, usted no se, usted no se reirá más del rei, no. Almenys en Espanya. Esta història aquí no la puede explicar. No. I ha anat a viure als Estats Units per poder-nos explicar la història. Vaya ser usted a Seattle. Ostres, i està, Marina, parlant, no sé. Està parlant amb la tranquil·litat que li dona l'exili. Bueno, ja... Exacte. Jo donaria el programa. Hi ha gent que per cantar cançons en contra d'ell i van a la presó, eh? Sí, efectivament, sí, efectivament. Sí, sí. Vull dir que de, jo no... És ja... més delicte el que ha fet aquesta senyora que escriure una cançó. S'ha rigut, el... rigut d'ell? S'ha rigut d'un vell? Senyor, d'un vell? Bueno, no, aquella època devia... Si era, tenia 14 anys... Els malucs ja els tenia cardats, eh? Els malucs ja els tenia cardats, aquell home. I esquiava sol, el rei? Sí, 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 baixava sol. I, a més, evidentment, els senyors que havien al, a la pista sí. Eren guardaespaldes. Segurates. Ah. Ostres, tu. I baixava tot sol. Sí, val, val, val. No, o sigui, va tornar els esquís i ja està, no va tirar els tejos ni res, no? No, vull dir, ja acabem de fer grossa la història, ja, de passo. Esto debe ser tuyo, cariño. Ei, cariño. ¿Quieres ver una pista negra? Ostres, ostres. No. Hagués pagat diners per veure aquesta escena. Home, eh? Sí, que maco, eh? Que maco. Bé, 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 bé. No podem anar més amunt, però bueno, ho intentarem. Ho intentarem aixecar. Doncs ha vingut gent de Rubí, de Vancouver, de Barcelona, però malauradament no ha vingut ningú de Beach. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. Ben trobada, la cançó. Mira, ara mateix m'estic imaginant un videoclip amb el rei d'Espanya, amb esquís, movent-se així, amb un anorac fluorescent. I un cartell darrere que posa Beach. Beach. Va. Beach és una ciutat de, al nord-est de França, a la regió de Lorraine. Lorraine, i sí. Ubica... Coneixes Lorraine? No, però hi ha una pizza o algo que es diu Lorraine, no? La quiche Lorraine. La quiche Lorraine. I una cançó, hi ha una cançó. Porta bacon, porta bacon. T'agrada? T'agrada aquella sí, merda? Sí, m'agrada aquella va, merda, sí. Tira. Home, com no m'ha d'agradar si només hi ha que merda? Bacon, bacon i crema de llet bacon. I... Sí, és una bestiesa. Home, no em pot quedar dolent de cap manera. I està al departament de Moselle. Moselle. A dalt a la dreta. Dalt a la dreta. Dalt a la dreta, gairebé és Alemanya. França, dalt a la dreta. Val. Sí, gairebé Alemanya. És la capital de, del cantó de Beach, que és una regió natural. És que és un nom de local raro, eh? De fet, hi ha molts concursos florals en aquest lloc. Ah, sí? Sí. De l'any 1940 al 1945 va formar sí. part d'Alemanya durant l'ocupació nazi, però llavors va tornar a formar part de França. Uh-huh. No he trobat el gentilici de Beach. Beach, bigatans. Bitxatans. Bitxatans. En català. Bitxencs. En català, sí, sí. Vale. El món parla en català, eh? D'acord. Si tu vas pel món. Si tu crides, si crides molt, t'entenen, eh? Sí, sí, sí. L'any 2007 es va fer recompte d'habitants i eren 5.555. Oh! Bueno, no ja està, que no es mori ningú, eh? No, no, quan arribes al número d'aquests. Sí. I està a 290 metres sobre el nivell de mar, que fa temps que no dono aquesta dada. I... L'alcalde és Benoit Kiefer, que és, mira, és aquest noi d'aquí. És aquest noi, aquest, bueno, aquest noi, és un senyor ros. Sí, però és que els senyors no poden ser rossos, eh? No, arriba, gran, arriba una edat que s'hauria... Ja no pot ser no, ros. Fa angonia. No, no, un home gran ros fa no. Cosa. No, no, no. No, no. Rossos adults, no. Un, no. Ro, fins un nen ros, 8 anys, ros sí. Fa gràcia. Sí. Però un, nen, un adult ros... Un senyor de 50 anys ros fa cosa. A mi em fa por. Boris Johnson. Fa por. Fa una basarda horrible. Tingués el cabell negre, diries, bueno... Bona persona. Sembla un professor de Hogwarts... Canvi, però... senyors grans rossos, sí. Cara de psicòpata. T'ha de matar, t'ha de matar. Aquest senyor no...
Jo penso que m'ha de matar quan em mira. Estic pensant quanta gent rossa adulta coneixem. No, no n'hi ha gaire. A Catalunya només hem mainat, crec. No? Sí. Digue'm un altre ros de 50 anys. No, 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 cap, cap. 60. No, cap, cap. No n'hi ha? No n'hi ha. Bueno, si n'hi hagués algun, ja ens envirà un veu i ja està. Suposo que no calen gaires informacions per saber de què us parlaré, no suposo. Per què? Per què? Home, perquè jo crec que... No, digues, digues. On vas amb un nom així? Què vol dir Beach? Beach. S'escriu com Beach, com d'allò? Com Beach de... Tu amb el teu nivell d'anglès ja hauries vist des del principi. Sí, platja. No, no. Beach. Evidentment, no, Beach s'escriu amb E final. Amb una E final, Beach. Beach, sí. Evidentment pot crear moltes confusions. Per exemple, a Facebook va censurar la ciutat francesa, la pàgina on sortia la ciutat francesa, per culpa d'aquesta confusió que dèiem, ja que la paraula bitch s'utilitza de manera pejorativa per referir-se a les dones. Tenen el dit fluix amb la censura a Facebook últimament, eh? Com? Que tenen el dit fluix amb la censura a Facebook, de seguida censuren. Has tingut problemes? No, jo no. No, perquè no tinc Facebook, vull dir que seria molt raro que me'l censuressin. Sí. La pàgina de la ciutat francesa de Facebook va ser bloquejada durant 3 setmanes, ja que l'algoritme de la xarxa online va confondre el nom per l'insult. De fet, us haig de dir que jo, quan busco les informacions dels pobles, encara que tu pensis que ho faig així a la babalà, doncs els busco amb l'idioma que és el poble, normalment. Sí, va, si és swahili, no, però, no, home, no. Però sí que ho intento. I, clar, ho estava llegint en francès, però vaig dir, a veure què passa si el Google traductor, i efectivament, el títol amb negreta ben gros, deia perra. Perra. Endavant, perra, eh? Allà. Perra, ben gros. ¿Dónde vives, perra? Bienvenidos a perra. El 19 de març va ser el dia que la pàgina va ser bloquejada, argumentant que violava una de les seves normes, que era bàsicament l'insult. Veient que era difícil desbloquejar-la, les autoritats franceses van haver de crear un nou perfil de Facebook on evitaven posar la paraula bitch, que és el nom del poble. Mm-hmm. Ha de costar molt, no dir el nom del poble en el... En el poble? En el poble, sí. No? Sí, la pàgina del poble... Però d'aquesta manera podien passar la censura en aquesta plataforma social. I van posar Mer 57230, que és el número del codi postal. I així doncs, ja no es deia. Val. Afortunadament, van agafar el que va proposar l'internet directament, com quan et feies una adreça de Gmail que poses Josep Martínez i n'hi ha 40 més i posen Josep Martínez 73.000. Sí. T'ho posaven ells mateixos, això? Ells et fan unes propostes. De veritat? Sí, sí. A Twitter també. Sí, sí. Afortunadament, l'alcalde que hem vist abans, en Benoit, va fer mans i mànigues per tal de recuperar la pàgina anterior i finalment va ser activada altra vegada. Uh-huh. El responsable de Facebook de França va haver de demanar disculpes i es va justificar dient que tot això era un procés totalment automàtic i que normalment triguen mesos a poder-ho desbloquejar. Sí. No, la culpa mai és de Facebook. No. És d'un algoritme. Mai és sempre és un algoritme. Mai. En fi, anem a regalar alguna cosa entre la gent que ens acompanya avui al públic, que, bueno, a veure a qui donem el premi, perquè com l'haguem d'enviar... No, farem... Ens ho farem venir bé per no donar-los-hi als americans. Vale. No sé com, però... Ja ens ho farem d'alguna manera. Tenim una magnífica salsa de tomàquet sofregit de conserves Ferrer. Fantàstic. Bé. Oita, que això per l'arròs bullit o pels macarrons, pel que vulgueu. I com que també hem d'alimentar l'ànima... Sí, senyor. Dues entrades per anar a veure en Peyu al Teatre Borràs, el Gallardo Españolo. Sí. Fins al 30 de maig teniu temps per anar-lo a veure. De dijous a diumenge. Què? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa, Marina? Les entrades, pots venir des de Seattle amb el salvoconducte cultural. Sí, pots fer un puja i baixa. Bueno, home, Marina, jo crec que tu una trucada a la Casa Reial dient, jo soy la niña... Soy la niña que se rió del rey. Me dio del rey que me devolvió unos esquís si puedo volver para ir al teatro. Para ir a ver el Gallardo Español. Por favor, el salvoconduit cultural, por favor, señor. Per qui serà això? Per qui encerti la cançó de la Neus. Una mica més, no? És que és molt evident, No, sí. Home, no. Sí, és aquesta. Jingle bell. S'han tirat a la piscina a muerte. Aviam, torneu... Silenci. Sí? No. Sí, jingle bell. Sí, sí, sí.
sí. No els treus, no els treus d'aquí. No, no, que la meva sang d'Àlex en Busto. Molt bé! Sí! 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 A Vancouver. No! Més que la meva sang. No! Hòstia. No! Anar vigilant amb l'americana. La mar de Vancouver, no! Bueno, Mar, ja trobarem la solució. No pateixis. Tinc un germà a Girona. Doncs ja està, ja està. Si tens un germà. Li fas un regal. Un aplaudiment per la Mar de Vancouver, que s'emporta la salsa de tomàquet, les entrades, i un aplaudiment per la Neus, també, més Bravo. Que la meva sang. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. El Búnquer. Hola, Búnquer. Bon dia. Una pregunta. Això que es fa a les bodes de tirar el ram de flors cap enrere i la noia que ho agafis la pròxima que s'ha de casar, per què no ho fem als enterros, també? Podria estar divertit. Però com funcionaria? Quina seria la dinàmica? Perquè el mort no pot tirar el ram. No. Ho hauria de triar un familiar o alguna cosa així. I l'altra és que ningú vol agafar el ram perquè no es vol morir, òbviament. Clar. Que seria un sorteig. Com ho faríeu? Vinga, merci. Jo ho tinc, eh? Jo també, tens, digues, jo tinc una opció. La gent posada així en forma d'escuradents, sí. I com que són corones, Neus, perfecte. Ho tira, flas, i ha d'encertar a la persona. Sí, sí, sí. És que no n'hi ha cap altre, és meravellós. És això, sí? És això, i no és un sorteig, és triat a consciència. Sí, el familiar més directe del mort. Tira la vídua, tira la vídua. Tira la vídua, sí senyor. Sí. La vídua, que prou pena té en aquell moment, sí, ha de poder tenir l'alegria aquell dia de dir... Clar que sí. El meu cunyat, que m'ha estat donant pel cul tota la vida, ara li encertaré a la corona de flors al cap i d'aquí 3 dies serà mort. Sí, el dia abans de l'enterro, ja, si veus que és estrany que et conviden a un enterrament... Sospita. Hòstia, sí. Jo sóc el tècnic d'Hisenda que li va fer l'última inspecció, que raro que em convidin a l'enterro. El que passa que a nivell demogràfic no sé si és una bona proposta, perquè clar, la R seria de 1-1, diguéssim. Cada mort provoca una altra mort. Bueno, doncs ja està. Creixement no és negatiu. No, és un creixement estable. Estable. La piràmide a més ampla per baix, diguéssim. També van naixer. S'hauria de posar una normativa. Els nens petits no moren. S'ha de posar una normativa que no es pot tirar el ram a un nen menor. No, home, no. Quin mal gust, Peyu, per favor. Si has vist, per què penses això? Que es mori aquest que acaba de néixer. No, no ho feu. Ha de costar d'encertar un més petit, també. Però llavors, què passa? La mort és immediata? Vull dir, la corona de flors aquella té dinamita ahí? No. O és que al cap d'un... Agafes com una reacció i al cap d'una setmana quedes mort. Val. Jo crec que va així. Té com poloni. Els capgrossos se salven perquè no els hi passa la corona. Clar. Llavors aniries a la teoria de Darwin i et diria que d'aquí 200 anys només quedarien gent amb el cap molt gros. Clar. Clar, que desagradable aquest planeta, sí, no? Sí, però, bueno, sí. Una mica estrany. Però bueno, m'agrada. De totes maneres, allò del ram... Allò és terrible. ...qui és la propera que es casarà, potser d'aquí 40 anys, o que es morin nosaltres. Sí. Per tant, això del Quin següent patia. Mort... Bueno, però és que, a més, hi ha dues coses que es fan en els casaments, que un és el ram, llavors el proper que es casi és el que agafa el ram. Però llavors els nuvis també fan allò que porten els nuvis del pastís a una parella que ells decideixen que aquella parella s'han de casar. Oi, quin moment tan incòmode. Molt incòmode. Quin moment tan incòmode. I jo he vist parelles barallades, que ni els nuvis sabien que estaven barallades, i aquell moment incòmode de teniu els dos. Sí, gràcies, gràcies. Us ha passat, us han donat mai uns nuvis? Que hem tallat. Sí, sí, van donar uns nuvis. Jo sí, ho han fet, ni me'n recordo. I en un casament em van donar un puro? Un ninot, que no sabia què era en aquell moment allò que em regalaven. I vaig dir, ai, que maco, i no sabia què era. I era un xai. Ah, bueno. Però era un xai viu. Un xai, no, de peluix. Un xai de peluix. I era perquè et casessis després? O que et casessis amb una ovella? Era perquè em casessis amb una ovella, em coneixien molt. No, era un detall. No ens agraden els casaments. Els casaments i els protocols dels casaments no són benvinguts al búnquer. La Vinyet i l'Ariadna de Rubí tenen una pregunta. A veure, Vinyet, Ariadna. Bueno, nosaltres coneixem una persona que és molt pesada amb un acudit de merda.
No ha volgut ni maquillar-ho ni fer una introducció. No, ha anat de dret al gra, eh? Molt pesada amb un acudit de merda. No molt pesada en general. No. L'acudit l'explicaràs o no? Sí, sisplau. Sí, bueno, l'explicaré per sobre perquè és molt llarg. Vale. Aviam. Llavors volem saber quina resposta donar-li. Llavors, l'acudit ve a ser que partint de la premissa que en portuguès Juli Vera es diu salsa, si et dius Joao i vius a Lisboa i tens gana i demanes sèpia, però la sèpia està una mica seca i vols demanar salsa de julivert, com ho fas? Jo m'he perdut. Jo també. Que... S'han d'ajuntar moltes coses. Salsa de julivert. Tu vols demanar salsa de julivert. Sí, vols demanar salsa de julivert. Es diu salsa, sí. Clar, què has de dir? Salsa de salsa. Salsa de salsa. Ah, és això. Salsa, com es diu en portuguès? Salsa de salsa. No se dice salsa. Salsa. Però jo n'he diu mollo, mollo. Mollo. No ho sé. Però l'acudit, evidentment, corroborem que és una autèntica merda. No, és una merda. Ah, vale. És això. Però per què té, però... per què té categoria d'acudit? Però per què l'explica tant? Pues ja. Perquè és molt pesat. Mereix corona de flors. Quina relació tenim amb aquesta persona? És un parent? És un amic? És el millor amic de la meva germana. Ara ja no, podia? Ui, el millor amic de la teva germana, eh? És que això, és que... Clar, hi ha unes categories de... Sí. Això no el tries, eh? El millor amic de la teva germana no el tries. No, de cap manera. No. De cap manera. Però si la teva germana té un amic així... Apareix un dia allà i tu no el pots fer fora. És el meu millor amic. Jo crec que quan us expliqui l'acudit, no sé què podeu fer, perquè vegi que us molesta. Marxar, no? Sí. Directament, no? No, va, dir-li... Diré, mira, fill de puta, no tornis a explicar aquesta merda. Molt violent. Sí, no, una cosa que xoqui molt. Sí. Bé, mira, tio, para de donar pel cul amb el xiste aquest. De cop cridant moltíssim. Home. I de cop... Oye, què ha passat? Home, què ha passat? Hòstia, que no veus que ets un pesat de merda? Hòstia, l'Ariana, com s'ha posat, tio. Porta 15 anys aguantant aquesta merda. I pensa una cosa, que sabeu aquella gent que no s'emprenya mai? I quan s'emprenya, no sap frenar. Ui, sí. I comença a sortir tota la merda. Sí. Doncs... Aneu al tanto. De tant en tant, deixeu anar pinzellades, sí, eh? Sí. Allò, una no... psicologia inversa, potser sí, en lloc d'enfadar-vos, us el rieu, potser ja diu, vale, ara ja l'ha entès i ja ho deixen estar. No ho crec. L'altre és contraatacar amb un acudit encara més merdós, tu, no? Bueno, això també podríeu fer-ho. O riure escandalosament. Oh! Que sigui ben agut i ben... Ah, bueno, és que anem riure! Molt... Això, doncs, aquest m'agrada perquè bé. Llavors s'ha tornat boja. S'ha tornat boja. Sí, mai més, això. Aquesta noia no està bé. 2020, Osona, Catalunya. Neix el búnquer. I altres programes moren de tuberculosi. Hola. A veure, Jair, sóc una iaia de 80 anys que estic veient el búnquer amb el meu net fa molts dies. I tens uns braços tan llargs que fas en aquell braç contra aquell pobre nano del... com es diu? El Peyu. Un dia li fotràs en l'aire els auriculars i tot. Però, per favor, de tenir el braç tranquil, sisplau. Apa, adéu. Què és aquesta bestiesa? Sí que mou molt el braç. Mou molt el braç? Sempre. Ah, ho diu la teva mare, també. En Jair només fa que moure el braç. Però i com quan? Que psicòloga diu, és hiperactiu aquest jo no noi. Sí, que jo no m'he donat compte, eh? Vull dir que per mi pots fer-ho tranquil perquè no tinc sensació de perill. No, home, bueno, però perquè tu et mous en un ambient que si els meus braços t'han de representar un perill, anem malament, eh? No. És només cap a la dreta, però, no? Perquè jo no noto tampoc no? Res. Però jo no veig que mogui tant el braç. És només el dret. Poder sí. No, perquè jo entenc que la segona part del programa, quan estem els tres asseguts, no tinc... Que la primera l'ha fet drets? No, però la primera part, a vegades dius una bestiesa, sí. A vegades dius una bestiesa, que em fa moure els braços. La segona part és tot més relaxat. Ah. És per això. No, d'acord. Ja vigilarem, senyora, no pateixi. De totes maneres, una abraçada. Molt fan dels senyores enfadades, eh? Jair, perdoneu. Senyores de 80 anys enfadades. I ens agrada molt aquesta transversalitat de públic que tenim, eh? Sí. El net amb la iaia escoltant la ràdio. Jo amb això... Quin preu té això? No, res. A mi que no em vinguin amb dades. Ara. A mi que no em vinguin amb dades. Quan van malament, almenys. Quan van malament les dades, que no me les portin. Perquè jo sé que hi ha una padrina, ara. Hi ha ara, una senyora net. Amb el seu net, escoltant el búnquer. I això està per mi bé. No té preu. Això no té preu. La Mar de Vancouver té una pregunta. Hola. Doncs, bàsicament, aquí a Vancouver, bueno, en general... No perdó, és que jo no puc parlar amb algú de Vancouver sense preguntar què fa a Vancouver primer.
Estem investigant. I dale. Estem investigant. Que són aquí han matat, aquí han matat. Que és el detectiu Conan. Sempre estem igual, no. amb la gent investigant pels puestos. Qui es queda a investigar a Catalunya? Ah, eh? Per això va com va. Sí, que... Coi? Què investigueu? Jo sóc neuròloga i estava fent una especialització aquí. Carai, neuròloga. Ja. Especialització. Una especialització... Yeah. De què? Delictus. Delictus, mira, delictus. Yeah. Bueno, no tenim cançó, de moment. No, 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 no. Tot arriba. Tot arribarà. Lictus és un tipus de trombo, lictus, o no? Podríem qualificar-ho. Un tipus d'ictus està causat per trombos. Trombos, sí. Bé, Peyu, bé, has aprovat primer de medicina, ja. Ja està, ja, ja pots començar a operar gent. Digues, digues, pregunta, perdona. Doncs la pregunta és que aquí no estan acostumats als noms catalans, llavors amb en Marc és fàcil per ells, Mar, em diuen Mer, Mary, però encara. Sí. Però tenim un amic que es diu Oriol. Hòstia, llavors aquí tothom li diu Orio, Oriol. La meva pregunta és, què pot fer perquè li diguin el nom bé? I si a vosaltres us han pronunciat mai malament el nom a fora de Catalunya? I a Catalunya també. I al poble. Oriol. Com a, Oriol és de fa molt mal pronunciar per un anglès, sí. No? Ja ha estat per un castellà, em sembla. Orió. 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 Bueno, però no són tots andalusos. Què? Busca un castellà que et digui la L al final, amb Oriol. Busca'l, busca'l. Busca'l, busca'l. Busca'l si està en llesta. Busca'l. Mi companya pis, t'ho diria. Sí? Sí. Bueno, Oriol, la paraula més semblant en castellà o en anglès és Orión. Orión, no? Ah. El cinturó ja d'Oriol. El cinturó d'Oriol. El cinturó d'Oriol és com el cinturó, però con una L al final. Ja està. I ho entenen de seguida. Això... A Vancouver, eh? No. Jo estic parlant amb un tio de Càceres, eh? que el primer que et diria és... El cinturó de què? El cinturó de què? Si des d'aquí no se ve. Orió. Orió. Molt Oriol. Complicat. És que es faci un nom, que es posi un altre nom. Home, i tant. No? I nosaltres teníem un taiwanès, un noi de Taiwan. El teníeu a una casa? No, a Ginebra. Com a... De què vols que parlis? Com que té un hàmster, eh? Nosaltres teníem un taiwanès. Un taiwanès. Com es deia? I no sabem el nom perquè es feia dir Zoom. Zoom. Ostres. Però a lo fàcil. Sí, perquè va dir, suposo que deu, que diu, mira, és que passo, perquè no cal que... No el sabreu dir bé. Ens escanyarem tots, sí, zoom, sí, sí. I ja està. A tu, Ginebra, Neus, ho deien bé, molts problemes, no? Els japonesos sí. En deien Neus. Neus. I els francesos... Neus. Neus. Hòstia. Neus. Quina bogeria. Ningú em deia pel nom. No, és jo complicat. Jo em tirava, però... Sí, és complicat. Jo ja passo jo, que em diguin el que vulguin, i en Peyu crec que també, perquè portem una setmaneta de noms. Bueno. Mira, mira, ahir li van dir si era un nom búlgar. Una senyora de maquillatge de TV3 ahir va estar tot el dematí buscant a veure d'on venia el meu nom i no se'n va poder estar i em va preguntar d'on ve, Peyu? Que és búlgar? Per què ho he estat buscant? Buscant i tot? Sí, sí. I quan búlgar. Es va veure la cara crec que va entendre que havíem tingut un ictus o que no, o que era que no. Búlgar, no, no és búlgar. No és búlgar, ja ho he explicat diverses vegades. Sí. Ve de Pompeu. Pompeu, Pompeyu, Peyu. Ja està. Hola, bona nit! Hola, Bonkaires! Hola, Neus, Peyu, Jair... Tinc una pregunta. Bones, Jair, Neus i Peyu. Envia una nota de veu al 634 68 77 70. Hola. Bé, estava escoltant l'anècdota d'aquest noi al metro que va de voler deixar lloc a una noia que es pensava que estava embarassada. Bé, a mi em va passar una cosa similar, però a l'inversa. O sigui... Fa uns quants anys tenia la panxa una mica voluminosa i una vegada en un sopar del veïnat on vivia, bé, era l'estiu, portava una camisa així que era una mica ampla i un dels veïns, que no em coneixia gaire o m'havia vist molt poc, em diu, ai, no et posaràs de part ara aquí sopant, no? I si no li vaig escopir va ser perquè no vaig gosar, però evidentment, si us plau, no pregunteu a la gent si està embarassada o de quan està, perquè no sabeu si és que està embarassada o si és que té la panxa grossa. És molt incòmode trobar-te en aquesta situació. Molt bé. Molt bé, sí. I em sap greu. El que em sap greu de la història és que no va haver-hi escopinada a la cara. Perquè això és coses que a vegades pagaria per veure. Amb un sopar del en barri. Amb un sopar del barri? Ha sigut meravellós. Hòstia, escopit a la cara. Que no es fa això, ja, eh? Descopir. Haurien de... Les festes de barri. Pensava
Les festes... La cara s'està perdint. Les festes de barri. Jo recordo quan era petit que el meu barri feia la festa del carrer. No, ja no del barri, la del carrer. La del carrer. Festa del carrer. Sí, s'ha d'acotar. I venia un home d'aquests que toquen el piano i de tot. Que fan de tot, sí. Venia a canviar-se al lavabo de casa, ficava l'americana de colors i... Fantàstic. Organillo i tal. I llavors fèiem un sopar, que n'hi va haver un que va agafar... A casa teníem uns plats, una vaixella, que tothom portava una mica de plats. Mica de plats. Cadascú portava els seus i uns quants més, però si algú no en portava i tal. Nosaltres teníem una vaixella que hi havia unes cireres dibuixades al fons del plat. I vam fer escudella per tothom, escudella i no sé què més hi havia. I el tio, més que escudella, va veure una altra cosa. I anava tan torrat, que es va estar poder mitja hora amb la cullera intentant agafar les cireres, No hi havia manera de pescar-les, Les cireres, noi... Com Déu, les cireres. La festa del barri. Han de tornar. Home, jo, al barri on visc, jo ara em van dir, abans hi havia la festa del barri, i dic, hòstia, per què no es fa? S'ha anat perdent i tal. Que collons. S'ha de fer, home. I guerra de globus d'aigua després nosaltres fèiem, Ah, sí? Oh, i tant. Tots els jovent de per allà, a Breda es feia. S'ha de fer això i s'ha de tornar a agafar cadira de càmping a l'estiu, sortir al carrer i la gent gran a petar la xerrada i la canalla a jugar. I el jovent també fent petar la xerrada allà. I és galleda amb glaçons de gel dintre i cervesetes. Ara. La policia no li agrada, però bueno. La Marina de Seattle. A veure, l'amiga del rei. A veure, és una pregunta... M'ho pregunta moltes vegades. Entreno gossos per trobar restes humanes. Tu entrenes gossos per trobar restes humanes, Aviam, perquè és que la Marina hauria d'haver dedicat fer un monogràfic avui amb la Marina. S'ha rigut del rei, entrena gossos per trobar restes humanes. Aviam, i què? I pregunto, hauria d'explicar-los la veritat o inventar-me alguna cosa? Quina és la veritat? Cony, que ensinistra gossos per buscar restes humanes. No. No, en els gossos. El veí, que no m'agrada, no. La veritat és que és molt senzill. El gos l'ensenyo a trobar ungles, cabell, sang i dents. Uh-huh. Perquè tot cadàver, tot resta humana, té un d'aquests ingredients. No. Però crec que és molt avorrit, això. A veure, no. Ingredients m'ha agradat molt, la paraula. M'ha agradat molt. Quins ingredients té un ésser humà? Doncs mira, ungles, cabell, sang... Ostres. Jo crec que explicant això ja dona per xerrar una estona, Home, sí. No? I després encadenes amb el rei? Sí. I per ja cert, no calles tot el dia. Per cert, jo em vaig riure del rei, així sense venir a cuento. Sí. Què diu? Parlant d'ungles, no sé. Clar, ostres, tens diversos gossos o només n'entrenes un? No, en tinc diversos. En tinc un que troba xinxilles o bedbugs. Què passa? Un altre que troba explosius. Ai, Déu. Un altre que troba drogues. Ostres. I un altre que troba alcohol. La mare del tant. I el que troba drogues, com ho porta? No, a veure, perdoneu. És el que està amb ulleres de sol tot el dia, no? S'ha passat per alt que n'hi ha un que troba xinxilles. Això s'ha passat per alt. Sí. Quina utilitat té això? Bé, millor a Catalunya no en teniu, però aquí hi ha molts xinxilles. Ah, els hotels, els barcos... Ah, sí? Una plaga de xinxilles i llavors el gos diu, mira, són aquí. Al mateix nivell que les drogues i l'alcohol, Sí. És més difícil entrenar un gos que trobi xinxilles. Que un que trobi marihuana, clar. Llavors, com amb el que li ensenyes a trobar morts, els ingredients són ungles, cabells... El que li ensenyes a trobar droga, tens la recepta? Del tot. Llavors, I les tinc totes a casa. Sí? I has d'ensenyar-li les drogues o no? O es fa d'una altra manera? Ara, avui en dia, no. Es fa servir un pols que fa olor a les drogues. Vale. I llavors és molt més segur pel gos i és més segur per nosaltres. Clar, perquè el gos ja desnifa. Sí, perquè si troben un quilo de cocaïna a casa... No, és que tinc un gos! Però fa falta tanta... Sí, fa falta, sí. Déu-n'hi-do. És complicat, això. Està bé. La mare del Tano. És divertit. Jo no, collons, i tant. I t'he de dir, Què més? El gos que troba drogues... Sí.
chihuahua. Un chihuahua? Ja feia cara, ja feia... Aquells ulls, eh? Aquells ulls, aquell... Bandido. Aquell saltar. El vaig a buscar, un moment. Atenció, que estem a Catalunya Ràdio a punt de veure en directe el chihuahua de la droga. En connexió ara mateix des de Seattle. Per favor, el chihuahua... A veure quina cara. Ai, que és maco! Com es diu? No... Però això no és els chihuahuas que ens donen aquí, eh? Aquí ens donen lo barato. Els que ens donen per menjar, no? Aquí ens donen els restos, aquest chihuahua. Es diu ratatouille o rata. Ratatouille o rata. Ratatouille de Moqueltío. La mare de... Aquest troba droga. Mira'l, ell. Mira el que tranquil està. Sí. Clar, que està tranquil. Sap que té feina per anys. Això és com entrar de funcionari a la Generalitat. Escolta, tu, molt bé, molt bé. I llavors deus treballar per la policia d'aquí, entenc, o no? Sí, per la policia o per les escoles. Per les escoles, també. Per les escoles. Estic segur que a Catalunya no n'hi ha, però aquí a les escoles està ple de drogues. Què dius? Però institut, poder, no? Més que escola? No, la llar d'infants. No, els dos. A P4. Mare de Déu, no, senyor. Però a P3... A P... No, sí. Comencen allà als 12. Als 12 anys, Ah, jo està, sí. Salvo's jo. Als 12 anys... Els 13 van a l'institut. Als 12 anys, cada col·le ha de tenir el seu chihuahua. Sí? Sí. La mascota no és la classe dels micos. No, la classe dels chihuahuas, que allà ja saps que... Bueno, jo tanto. Tinc tutoria a la classe dels chihuahuas. Sí, ja sabem. Calça't, noi. Ostres, cada cosa és que hem descobert avui, gràcies a la nostra amiga de Seattle, gràcies per compartir-ho amb nosaltres, lo del rei i lo del chihuahua. Sí? Hem parlat del Espero rei que de no, droga. Que no es trobin mai tots dos. Bueno. Ho deixarem aquí, per seguretat personal, sí. I perquè ens ha arribat una notícia d'última hora. Atenció, a aquestes hores de la nit s'estaria organitzant una vaga de tramvies a la ciutat de Barcelona. El principal argument seria l'encariment del preu del bitllet respecte al preu de bitllet dels tramvies de Madrid. És que Madrid ho s'ha fet tot millor. Sempre tot és més barat. Van a la seva bola... I... El preu del bitllet, però, només seria la gota que fa vessar el got i l'excusa per convocar una vaga que té la voluntat de protestar contra les dures condicions d'ençà de la fi de la Guerra Civil Espanyola. Atenció, perquè podria ser la primera protesta massiva contra el franquisme. Doncs mira, per algú es comença. Ho anirem seguint de prop. Nosaltres, de moment, ho deixem aquí i tornem, com sempre, a les 10, al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu-siau. Adéu. Ningú no sap on és el búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.